El seguici festiu de la capital del Baix Camp al complet fa per primera vegada una sortida conjunta i mou 500 persones fins a Barcelona. Ara mateix sabran com es va viure una jornada considerada històrica. La Conselleria de Cultura, l'Ajuntament de Tarragona i l'Obra Social de la Caixa estan restaurant l'església romànica que hi ha a l'arena de l'Amfiteatre de Tarragona. Tot seguit veuran com evolucionen les obres d'un temple que es troba en estat ruïnós. Fa més de 100 anys que el ferrocarril va fer parada per primera vegada a Móra la Nova. A continuació veuran d'on neix l'estreta relació que manté aquest municipi amb el món del ferrocarril i descobriran què són els carrilaires. Benvinguts una setmana més al 10 Comarques. Reus va viure fa uns dies una jornada històrica. La va viure, per ser exactes, a Barcelona. Tot i que els intercanvis entre grups festius i les trobades de gegants són habituals en festes majors, per primera vegada el seguici festiu de la capital del Baix Camp sortia al complet fora de la ciutat. Fins a 12 autobusos van transportar una comitiva de 500 persones per fer lluir el seguici reusenc a Barcelona amb motiu de les festes de Santa Eulàlia. Nosaltres els vam acompanyar des de primera hora del matí. Com veuran, els barcelonins van quedar astorats i els turistes, fins i tot, pensaven que el carnaval encara durava. Són 2:15 del matí, tenim tots plegats molta son, és molt d'hora, però tenim moltes ganes d'anar a Barcelona a portar la festa major. Adormits, però molt contents. Així és com va començar una jornada històrica per la ciutat de Reus, i és que per primera vegada tots els integrants del seguici festiu, inclosos el Bou i el Ball de Dames i Vells, van sortir de la ciutat. La cita començava a les 12 del migdia al Palau de la Virreina, on des de principis de mes hi havia exposats els elements del seguici reusenc. Semblava mentira, però tot ha arribat. Després de mesos coordinant tota aquesta preparació de portar tot el seguici festiu de Reus, hem arribat a Barcelona. El trajecte s'ha fet curt perquè tota la gent està molt animada. Crec que a la gent de Barcelona li agradarà. Ara estem davant del Palau de la Virreina, aquí a la Rambla, hem d'entrar dintre canviants i els que s'hagin de canviar, deixar les coses ja preparats per començar i estem un munt de colles aquí que ens hem trobat tots i res, amb ganes de passar el dia. Encara que els intercanvis entre els grups festius i les trobades de gegants són habituals en les festes majors, aquesta era la primera vegada que el seguici reusenc al complet sortia de la ciutat. Que les danses d'una població actuessin en una altra era molt habitual en el passat, perquè de fet els grans seguicis festius que trobem documentats no s'explicarien si no fos perquè venien gent sempre de fora vila. Per tant, el que és excepcional és que sigui tot un seguici festiu, tot el conjunt d'elements de la festa major, els que vagin a una altra vila o a una altra ciutat. Això és la primera vegada que passa. El drac, els gegants, els nanos, fins a 25 grups que formaven la comitiva van recórrer els carrers del casc antic de Barcelona, deixant bocabadats els barcelonins i els turistes. Per als integrants del seguici, una experiència única. Surts del teu ambient, hi ha una altra història i els carrers no són els teus, la gent sembla que s'ho trobi, però en seguien i, clar, sorprèn, perquè passa el seguici i s'enganxen, no? No és com a Reus que t'esperen. Aquí s'ho troben i llavors s'enganxen i et segueixen. Diferent, divertit. Venim molt sovint amb els gegants a Barcelona, però vindre amb tot el seguici sencer ha sigut, és el que he dit abans, una cosa molt històrica que t'omple, te sents orgullós de la teva ciutat, i dius, mira, i hem sortit a veure que surts amb dignitat i tot això, i que tothom hem anat a una, xapó, per mi, un 10. Ha estat, penso, una experiència molt positiva des de dos punts de vista. Per un costat, pel que representa de projecció de cara a l'exterior. Evidentment, avui molta gent ha descobert, uns amb més coneixement, els altres amb menys, que hi ha unes danses, que hi ha uns elements festius, s'han tirat moltes fotografies i segurament, amb més o menys profunditat, ajudarà a divulgar el coneixement d'aquestes manifestacions festives. Però després hi ha un altre fet no menys interessant, que és que d'alguna manera avui ha estat una festa reusenca a Barcelona. Molta gent que té, com segur que passa amb altres poblacions, amb altres ciutats de Catalunya, que té arrels a Reus, però que viu a Barcelona o que té família a Reus, ha fet cap a la festa. Hi havia un ambient reusenc que impregnava tot el recorregut, de gent que havia vingut expressament o que habitualment viu aquí, però que té algun tipus de vinculació a la ciutat.
Hem notat caliu i molta desconeixença, la veritat. Dius, ostres, què és això que balles? No, és el ball de Cérvolets. Però molt bona acollida. El que sí que hem detectat és que, per exemple, hi havia això, no? Molta gent estrangera. No eren gent de Barcelona, sinó que eren visitants de la ciutat que preguntaven, que s'havien trobat amb això al mig de la Rambla i deien, ostres, doncs, què és el que està passant exactament aquí? Precisament la curiositat dels turistes i dels barcelonins en veure el seguici reusenc van fer que exhaurissin les bateries dels mòbils, de les càmeres i de les tauletes tàctils per immortalitzar el moment. Alguns ja havien vist el seguici reusenc en acció, altres van quedar gratament sorpresos i fins i tot n'hi havia algun que es preguntava si encara eren festes de Carnaval. Es una cosa tan novedosa, tan precioso, es algo que le da una ilusión. ¿Qué piensas? ¿Qué es esto? Que no lo he visto nunca. Bueno, la verdad no sabía de qué iba el tema, pero estoy muy maravillada de ver la imaginación de cada persona que está participando y la verdad para mí esto es emocionante, me tiene deslumbrada. Sí, m'ha agradat moltíssim, per això he filmat i fet unes quantes filmacions d'aquest esdeveniment. Som d'aquí i veiem a Tarragona i a Reus i el que passa ja no té res a veure aquí. Aquí n'hi ha molta fredor, la gent no participa i no n'hi ha caliu, no n'hi ha poble, no sé, i en canvi allà és molt diferent. M'ha agradat molt. És difícil triar-ne un perquè tots són únics. Tot és ple de colors. És Carnaval? Un dels moments que més va agradar al públic el va protagonitzar l'Àliga de Reus, que al costat de l'Àliga de Barcelona van realitzar l'entrada solemne i el ball de lluïment a la Basílica de Santa Maria del Mar. Un fet que va permetre als reusencs reviure la tradicional actuació de l'Àliga per les festes de Misericòrdia. Les àligues són uns animals cerimonials, són unes bèsties festives molt protocolàries i entre els privilegis que tenen és poder ballar a l'interior de les esglésies. Si més no, això està documentat, no? Això ho fa l'Àliga de Barcelona aquí a Santa Maria del Mar o la de Reus a dintre del Santuari de Misericòrdia. El fet que totes dues ballessin allí realment era la primera vegada que passava i va tenir un caire molt solemne. Hem estat molt a gust i ballar dins de la Basílica va ser bastant espectacular. No havíem viscut res tan gran, sí que dins de Misericòrdia ho tenim molt apamat i ens agrada molt, però clar, sortir del nostre entorn i posar-nos dins d'una basílica que és molt gran, doncs impressiona i realment pèls de punta. La festa va continuar diumenge a la tarda a la plaça de Sant Jaume amb la passada de lluïment dels elements del seguici reusenc amb l'acompanyament musical de la banda de la Festa Major. Els aplaudiments del públic van ser constants i la valoració per part de les autoritats molt positiva. Van començar ahir entrant l'àliga Santa Maria del Mar, fent totes les dues àligues que anaven cap allà. L'entrada a Santa Maria del Mar és una cosa que tots teníem la pell de gallina perquè va ser impressionant. I després tot d'avui, des de les 12 del migdia, que els carrers de Barcelona, o tota la part vella de Barcelona, estigui ocupada pel seguici nostre. És una cosa que trobo que els de Reus han d'estar molt orgullosos. Des de Barcelona estem molt contents, perquè tenim l'oportunitat de gaudir d'aquest magnífic seguici que teniu a Reus i, en certa manera, també és una manera que Barcelona vol recuperar la complicitat amb la resta del país. L'intercanvi cultural en Barcelona continuarà el proper 15 de juny, quan la visita del seguici festiu de Barcelona a Reus doni el tret de sortida a la Festa Major de Sant Pere. Your friends tonight, feeling sorry for myself. I keep taking everything to be outside. Si s'hi fixen bé, a l'arena de l'Amfiteatre de Tarragona hi podran veure una església romànica en estat ruïnós. Es tracta de l'església de Santa Maria del Miracle, una construcció que data del segle XII i erigida en memòria dels màrtirs de Sant Fructuós. Doncs bé, des de fa pocs dies i amb la col·laboració de la Conselleria de Cultura, l'Ajuntament de Tarragona i l'Obra Social de la Caixa, s'ha començat a restaurar un temple del qual només se'n conserven els murs i els fonaments. L'arena de l'Amfiteatre Romà de Tarragona està presidida per les restes de l'església Santa Maria del Miracle, erigida al segle XII en memòria dels màrtirs Sant Fructuós, primer bisbe de Tàrraco, i els seus diaques Auguri i Eulogi.
Tots tres van ser executats per ordre d'un emperador romà l'any 259 després de Crist a l'arena de l'amfiteatre. L'any 259 després de Crist va ocórrer, és on van morir cremats Fructuós, Auguri i Eulogi, després santificats, i en el seu honor, pel seu martiri, es va construir en el lloc del martiri, a l'arena de l'amfiteatre, l'església visigoda en època tardoantiga. Això va significar que va passar l'amfiteatre a ser un lloc sacre, cristià, evidentment, que després, amb la restauració de la seu metropolitana al segle XI i després es construí al segle XII a Santa Maria del Miracle com una de les esglésies de la ciutat. Situada al quadrant sud-est de l'amfiteatre, aquest edifici d'arquitectura romànica se sobreposa a les restes d'una basílica visigòtica que ocupava aquest espai al segle VI. L'església està declarada bé cultural d'interès nacional i se'n conserven únicament els murs, que tenen una amplada d'1 metre i aproximadament 2 metres d'alçada. Com molts dels edificis que es van construir a Tarragona després de la caiguda de l'Imperi Romà, l'església està bastida amb materials provinents del propi amfiteatre, carreus de dimensions originals reutilitzats i carreus retallats. L'església té planta de creu llatina d'una única nau i creuer. Hem de recordar també que aquí després, a Santa Maria del Miracle, va haver un convent trinitari, va haver el penal, entre altres coses, el penal dels presos al port, d'acord? Per tant, segurament trobaríem pedres noves, però a veure, quin sentit té anar a buscar pedra fora, si tens aquesta gran pedrera que era l'amfiteatre romà, per tant, les pedres eren totalment romanes, escapçades, trencades, modificades, que no es poden ni ja entreveure que són romanes, però evidentment gairebé el 99% són pedres aprofitades. Al llarg dels anys s'han anat fent diverses tasques de conservació i restauració, tant de l'amfiteatre com d'aquest monument. Des del passat mes de gener, arquitectes i arqueòlegs treballen en unes obres de rehabilitació que contemplen actuacions de reparació i consolidació de la fonamentació i les façanes d'aquesta estructura romànica. Aquesta intervenció s'emmarca dins el programa Romànic Obert, impulsat per la Generalitat de Catalunya i l'obra social La Caixa, per promoure la conservació del patrimoni català. La restauració, que està dotada amb un pressupost de 130.000 euros, que aporta totalment l'obra social La Caixa, està previst que s'allargui fins al proper mes de març. Quina és la filosofia que té aquest programa? Aquest programa el que vol és millorar, rehabilitar i impulsar el llegat romànic de tot Catalunya. En aquest programa, l'obra social La Caixa aporta 18.200.000 euros per fer un total de 78 actuacions arreu de tot Catalunya. I d'aquestes 78 actuacions, 9 corresponen a les comarques de Tarragona. El pressupost que s'aporta aquí a Tarragona és de 2 milions d'euros. Realment no hi ha diners tampoc per fer-ho tot a tot arreu, llavors el que es busca bàsicament és el tema de la consolidació dels monuments, el tema de fer-hi l'obra bàsica i en aquells casos que es pot fer-hi alguna cosa més, o en aquells també que ja s'hi havia intervingut, és a dir, ens trobem en què el propietari del monument, en alguns ja hi havia intervingut, doncs va permetre aquests diners fer-hi altres coses, fer-hi altres intervencions d'un segon nivell que en d'altres casos bàsicament és el tema de la consolidació i el tema del manteniment. La intervenció a l'església de Santa Maria del Miracle pretén bàsicament consolidar els elements existents degradats amb el pas del temps. Les actuacions a dur a terme es divideixen en 3 àmbits: reparació de la fonamentació, actuació sobre el desgast d'elements de pedra i arranjament dels coronaments dels murs. Hem atacat bàsicament en 2 punts, que són les crestes, la part superior dels murs, que evidentment, com no hem conservat tot l'alçat, tota l'església sencera, no tenim teulada, d'acord? Aquestes crestes estan descarnades i per aquí entra, entre altres coses, humitats, aigües i creixen herbes, etc. Aquesta consolidació, aquesta actuació ha sigut ben clara. Taponar, perquè m'entengueu, aquestes crestes perquè no continuï filtrant-se aigua i altres elements. Un dels punts més conflictius de la restauració de l'església és l'actuació sobre els seus fonaments, molt malmesos en tractar-se de pedres de 2.000 anys d'antiguitat erosionades pel pas del temps. Un altre factor que ha influït en la seva degradació és que part dels fonaments estan construïts dins les fosses romanes de l'amfiteatre. Què passa? Les fosses és per on drenaven les aigües en època romana, però en època visigoda això es va tallar
ja no s'utilitzaven aquestes sortides d'aigua perquè es va construir l'església. Què passa, doncs? Que l'aigua amb la pluja s'acumulava en aquestes fosses i aquesta aigua feia mal a la fonamentació. Una cosa tan simple que costa d'explicar, nosaltres ara el que hem de fer és assecar aquesta pedra, que freni la seva degradació, d'acord? Fer-li un tipus de tractaments, consolidar-la i després hidrofugar-la. Perquè, com a mínim, la degradació es pari o que no sigui tan ràpida. El drenatge de les fosses romanes de l'amfiteatre es va realitzar l'any 2010, fet que ha permès ara actuar sobre l'església romànica de Santa Maria del Miracle. Amb aquesta actuació s'aconseguirà consolidar un element que simbolitza la reconversió dels espais romans al llarg dels anys que tant ha caracteritzat el conjunt de Tàrraco Patrimoni de la Humanitat. És aquesta superposició constructiva el que dona la riquesa, però que ja no ens ha de sorprendre. Sempre ho dic, o sempre ho diuen, Tàrraco és patrimoni mundial per aquesta superposició urbanística. Tenim molts bons i grans monuments, però el que ens fa únics és aquesta superposició. El programa romànic obert que ha permès aquesta restauració finalitza aquest any. Des del Departament de Cultura de la Generalitat, però, treballen ja per donar-li continuïtat. En principi s'acaba el 2013, per tant, ara s'està ja treballant en un nou projecte de cara als propers anys i s'està treballant conjuntament també, no podria ser d'una altra manera, entre l'obra social La Caixa i el Departament de Cultura per veure cap a on s'inverteixen aquests recursos. Després de les actuacions a l'església de l'amfiteatre, el Museu d'Història té previst instal·lar-hi tot un seguit de panells informatius per explicar-ne la seva història. També aquest 2013, i en el marc del Festival de Reconstrucció Històrica Tàrraco Viva, es presentarà un llibre i una exposició temporal que explicarà la superposició arquitectònica a l'amfiteatre romà de Tarragona. La Bonita és la locomotora a vapor més emblemàtica de Móra la Nova, i és que aquest municipi va ser durant bona part del segle XX un dipòsit estatal d'aquest tipus de locomotores. Per això, durant anys, molts moranovencs i moranovenques van treballar i viure del ferrocarril. D'aquí ve precisament la classe social anomenada llavors els carrilaires, i d'aquí també neix l'Associació per la Preservació del Patrimoni Ferroviari Industrial. Han fundat un centre d'interpretació i pretenen restaurar locomotores com la Bonita perquè el patrimoni ferroviari no caigui en l'oblit. El 8 d'abril de 1891 va arribar el primer ferrocarril a Móra la Nova. Aquella data va ser l'escollida per assenyalar al calendari un fet extraordinari en aquella època que marcaria la futura història del poble. I és que un percentatge molt important de població passaria a treballar i viure del ferrocarril, naixent una nova classe social anomenada carrilaires. Des d'aquell primer tren fins avui en dia han passat més de 100 anys, però l'afició per aquest tipus de transport a Móra la Nova avui en dia encara és molt present. És un percentatge altíssim i importantíssim de la nostra història. Hi ha vegades que hi ha gent que diu que, en un sentit figurat, Móra la Nova neix amb el ferrocarril. Això no és veritat. Móra la Nova té una antiguitat que va molt més enllà del ferrocarril. Probablement ens podríem situar a finals del segle XVI per conèixer quin és l'origen de la nostra història. El que passa és que sí que és veritat que quan el 1891 arriba el ferrocarril, l'impuls que el ferrocarril dona al que és tot el poble és molt fort. Tant és així que l'any 2001 neix l'Associació per la Preservació del Patrimoni Ferroviari Industrial, formada per ferroviaris en actiu, jubilats i aficionats. L'associació neix amb 3 objectius: ser un ens que promogui la formació d'oficis relacionats amb el món ferroviari, fundar un centre d'interpretació i crear un tren turístic amb locomotores restaurades. Per tal de fer front a aquests objectius de forma més sòlida, l'any 2006 es crea la Fundació per la Preservació del Patrimoni Ferroviari Industrial de Móra la Nova. Aquesta fundació integra la mateixa associació i ens públics com poden ser l'Ajuntament de Móra la Nova o els Consells Comarcals de la Ribera d'Ebre, la Comarca del Bajo Aragón, Caspe o la Cambra de Comerç de Reus. Porten a terme moltes activitats al cap de l'any i la veritat és que són presents en els moments importants de Móra la Nova també. I després, des del punt de vista econòmic, hi ha hagut, per exemple, projectes de treball, projectes de recuperació, on l'Ajuntament, per exemple, a través de plans d'ocupació, hi ha sigut present. I hi ha hagut gent treballant allí, i això, més en els temps actuals, el que significa és tindre una certa dinàmica de treball actiu.
El centre d'interpretació ja és una realitat. Està situat a les antigues instal·lacions ferroviàries de Móra la Nova i obert als visitants. L'atractiu són les mateixes instal·lacions de l'enclavament, però també s'hi poden trobar vehicles o utensilis ferroviaris antics. Podem trobar esquemes de la seguretat, de la circulació. Trobem dos enclavaments diferents. Un és el d'aquí de Móra la Nova i l'altre és el de l'estació de Falló, que feia uns anys s'utilitzava. I a part d'això, eines, utensilis com xiulets o panderins o senyals lluminoses que s'han utilitzat al llarg de totes les èpoques. Quant a la formació, des de la Fundació es detecta que amb la liberalització del mercat ferroviari i a través de l'entrada de diversos operadors privats en l'explotació de la mateixa, esdevenen buits en diferents camps, com és el de la formació d'oficis especialitzats en ferrocarril. Intentem omplir aquest buit donant la possibilitat d'oferir diferents cursos. L'objectiu en aquest cas de fer això, per un costat, donar una formació a la gent que no la té, en segon lloc, facilitar que la gent un cop hagi adquirit aquesta formació tingui accés al mercat laboral, i el tercer, vaja que són tres, és que amb les pràctiques que realitza tota la gent quan fa algun d'aquest tipus de cursos, el que fa és posar en valor altres elements que bé seran utilitzats pel tren turístic o bé pel centre d'interpretació. El projecte de tren turístic és de gran complexitat. Es tracta de recuperar diversos vehicles ferroviaris i amb ells formar un tren destinat al turisme que connecti la Costa Daurada amb les comarques per on transcorre la línia de ferrocarril. Que és la línia des de Reus, que passa per Móra la Nova, Caspi i Saragossa. A través d'aquesta línia ferroviària establir uns recorreguts amb trens històrics que facin la funció d'atraure el turisme de la Costa Daurada, que és on radica en la seva immensa majoria, per donar la possibilitat, a través de paquets turístics, que el turisme es trasbassi a l'interior. De fet, el tren el que pretén ser és un eix vertebrador del turisme cultural en totes aquestes terres interiors. I, evidentment, el que volem és que sigui a través d'un tren antic, que tingui un valor afegit, com pot ser un tren històric, que algun dia segurament intentarem que sigui un tren de vapor. Per la posada en funcionament del tren és necessari disposar d'una cotxera per al manteniment dels vehicles, la qual ja existeix, i en segon lloc la rehabilitació dels vehicles. Aquesta feina l'estan duent a terme actualment una part de voluntaris que té l'associació i que ja fa temps que s'hi dedica i està previst complementar-ho amb la formació professional i a ser possible en personal contractat. Des de jove, en part per tindre un familiar ferroviari, sempre ajuda una mica, sempre he estat una mica envoltat pel tema dels trens. Les feines són molt diverses. En aquest cas estem en la locomotora que està aquí detrás, que ens falta pràcticament acabar de pintar un testero i s'ha de fer una mica xapa i pintura, d'amasillat, de lija, pintura, després en aquest cas a aquesta se li ha obert el motor. Una de les locomotores que han de formar part d'aquest tren turístic és la Bonita, la més emblemàtica que va tenir el dipòsit ferroviari de Móra la Nova i que després d'11 anys de negociacions ha estat portada del Museu de Ferrocarril de Madrid Delicias, on va anar a parar sobre l'any 1995. Per treure la locomotora del museu es va haver de fer una espectacular maniobra amb grues i el transport fins a Móra va requerir d'un acurat viatge de 35 hores. Tenim present que sobre els anys 50 del segle passat, el dipòsit ferroviari, el dipòsit de locomotores, va arribar a tenir una dotació de locomotores de vapor de 96 exemplars en el seu moment més àlgid i prop d'un miler de treballadors. Les més grans o les més emblemàtiques eren les del tipus Bonita, que aquestes locomotores remolcaven els trens, diguéssim, de més prestigi, diguéssim, els trens expressos, els trens de viatgers de més renom o de més categoria. Un cop el dipòsit de locomotores va desaparèixer per donar pas, en primer lloc, a la tracció dièsel i més endavant l'electrificació, les locomotores antigues de vapor van ser desballestades en la seva immensa majoria. La locomotora Bonita, la número 2238, va ser l'única locomotora que es va salvar del desballestament. Els anys que la Bonita va estar a Madrid estava allotjada a la intempèrie. Això fa que la restauració sigui més costosa i que la Fundació hagi d'optar per la locomotora Mikado, també cedida a l'entitat, per ser la primera locomotora de vapor que es rehabilitarà. Des de la Fundació es preveu que aquest tren turístic serà una realitat d'aquí uns 2 anys. Circularà per les vies existents, les quals són d'Adif, el que requereix un operador ferroviari homologat per circular per les vies. Per aquest motiu, la Fundació va signar un conveni amb Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya que compta amb una divisió de turisme i muntanya, a través del qual la Fundació podrà posar en funcionament el seu tren turístic.
Amb el vincle entre Móra la Nova i el món del ferrocarril acabem el 10 comarques d'aquesta setmana. Més reportatges i noves històries d'aquí 7 dies. Aquí els esperem. A reveure!